En aquest sentit, a la nostra comarca, el conseller va donar a conèixer que van efectuar-se obres de millora, sobretot als centres que estan en barracons, tal com va fer-se a tot el nostre territori valencià, o a altres centres que també tenen altres necessitats. En aquest sentit, s'efectuaran obres a l'Institut de l'Estació d'Ontinyent, que des de fa més de 40 anys d'història que té aquest institut no s'ha efectuat cap obra de molt de calat i creiem que és una necessitat ja que s'ha d'efectuar en aquesta legislatura. També s'efectuaran obres en el Col·legi Lluís Vives de Bocairent, al Col·legi Elias Tormo d'Albaida i també a l'Institut d'Aielo de Malferit. En aquest sentit, nosaltres estem molt contents, ho valorem d'una manera molt positiva, creiem que la ferma aposta del nou govern valencià per l'educació és clara, i amb aquesta acció creiem que queda molt clar, però a més volem deixar clar a tota la ciutadania que nosaltres des de Compromís per la Vall d'Albaida no deixarem de reivindicar totes les altres obres que també creiem que és necessari que s'efectuen. Per exemple, al Col·legi de Benigànim entenem que s'hauria d'unificar ja d'una vegada per totes a tots els xiquets en un mateix edifici. Entenem que un col·legi no pot estar disgregat per edificis i entenem que també és necessari que el pavelló d'infantil del Col·legi Bonavista d'Ontinyent s'efectuï ja perquè és una demanda de la comunitat educativa del centre i de tot el poble d'Ontinyent i per tant creiem que és molt necessària. En aquest sentit també volem dir que creiem que és necessari que s'efectuen aquestes obres, però que també entenem que la Generalitat Valenciana es troba en una situació molt complicada econòmicament.